aquesta guia, aquesta feliç guia, que esperem que sigui la primera guia, però que no sigui la darrera. És a dir, que l'any vinent puguem tornar-nos a reunir aquí per la segona i anys consecutius. L'editorial es diu Pollen, és una editorial que va néixer fa 6 mesos amb molta empenta. Hem presentat un llibre fa 2 dies que es diu Catalunya, One Nation, Two States, que és un estudi sobre els catalans que ha fet la Universitat de Colúmbia. El dia 29 presentem el nostre projecte més ambiciós, que es diu Avui Actius o Demà Radioactius, un llibre, una guia sobre la lluita antinuclear i la vida antinuclear en forma visual, sobretot, i si entreu a Google Avui Actius 3 punts la trobareu. I hem fet una col·lecció de producció neta on hem ficat aquest llibre de cuina. Això és molt important, la idea de la producció, en aquest cas de cuinar, com una activitat productiva, en el doble sentit que pot tenir el terme, junt a llibres de tecnologia, com la tecnologia de les gràfiques, com el futur dels llibres electrònics, per aquesta idea d'innovació. Pollen és una petita editorial d'una impremta que es diu El Tinter, que porta 30 anys a Barcelona i que s'està transformant en una empresa de comunicació, en la qual jo soc empleat, i per això us parlo jo en nom de l'editorial Pollen. I aquí a la taula tenim a 4 dels catalans, els protagonistes de l'activitat més activa gastronòmica, que són darrere. Sí. Un dream team d'equipament. Si us sembla, la Rosa ens explicarà el sentit del llibre una mica, i després a continuació el Vigas ens ha promès que farà pa amb tomàquet, el beneirà, amb el qual serà un producte sagrat en tots els termes. Però a mi t'acaba de saltar un pas important, que és el del Gustavo. El Gustavo. Gustavo Duc és un activista de l'alimentació des del punt de vista de la sobirania alimentària, va fundar Veterinaris Sense Fronteres i és editor d'una revista que es diu Sobirania Alimentària. I acaba d'editar el llibre ara mateix. Gran activista. Jo estic emocionat perquè l'he conegut de veritat. Fa un any que rebo els seus mails i ho segueixo tot el que fa, però no el coneixia. I avui tinc l'honor de conèixer-lo i el felicito perquè realment jo penso que necessitem gent com el Jordi, que és també un activista de tot el que és ecologia, terra i tal, i el Luc, que és un altre gran activista i gent a la que jo personalment admiro i els agraeixo perquè jo estic en tot aquest món gràcies a gent com aquesta. Rosa. ¿Yo? Bueno, pues gracias por convidarme, gracias a la Rosa, al Jordi, a Vigas. Clar, per mi és molt bonic compartir aquest moment amb vosaltres, aquí a la Boqueria, que és un espai on podem trobar molts tipus de menjar, amb uns cuiners com el Dream Team que tenim aquí darrere, que diu el Vigas, però perquè l'alimentació és això, un moment de convivència, un moment nutritiu, a la vegada és un acte cultural. El que sí que jo vull sempre recordar que avui en dia també s'ha convertit en un acte polític, perquè l'alimentació la tenim segrestada. El que hem de denunciar, encara que a vegades ens fem una mica passats, hem de denunciar que aquesta agricultura, que aquesta alimentació prové d'una agricultura i d'una ramaderia totalment controlada per molt poques empreses. Quan parlem de transnacionals, quan parlem de capitalisme, ara que veiem els moviments del 15M, la figura clàssica de l'empresa multinacional que controla el món existeix i són les multinacionals de l'alimentació, on hi ha empreses com Smithfield, que controla tot el negoci dels ports, i aquí a Espanya es diu Carpofrito. I això ho hem de denunciar perquè estan atemptant directament contra la nostra sobirania d'entrada com a consumidors i com a consumidores. No podem menjar tot el que la natura ens ofereix, sinó anem als supermercats i encara que veiem molts colors i moltes marques, tot és el mateix, tot està repetit, i evidentment atenta contra la sobirania alimentària, la possibilitat de menjar del pagès. I aquesta és la gran paradoxa del tema, que avui en dia el 75% de la gent pobra del món és pagesa. No pot viure de la feina més important que és produir aliments per tots nosaltres. I la raó, ara estem veient la fam a Somàlia, la raó no és la sequera, la raó no són problemes climàtics, la raó és una raó política. En el cas de Somàlia, per exemple, un país que des dels anys 70 li van forçar a eliminar els seus serveis públics d'assistència, de donar recolzament a la petita pagesia, que ara està invadida per nous
inversionistes que estan comprant terres per conrear agrocombustibles o per conrear productes d'exportació. Aquestes són la realitat d'aquesta pèrdua de sobirania alimentària, que a la vegada, per acabar, a la vegada és també un dels problemes, l'agricultura, també, paradoxalment, és un dels grans problemes ecològics del planeta. Quan l'agricultura, la petita ramaderia, la petita agricultura ha de ser un enteniment entre la natura i el ser humà per produir aliments sense fer-nos malbé l'un amb l'altre, el que passa és que l'agricultura industrial és la font de contaminació més important de les terres fèrtils, cada vegada més esgotades, és la font de contaminació dels rius i és un dels responsables importants del canvi climàtic, sobretot, i per això també és molt important el lema de la Guia de la Rosa, sobretot també per la quantitat de quilòmetres que recorre el nostre menjar. Aquí baix, quan passegem per la boqueria, veurem perca que arriba de l'Àfrica, que arriba, a vegades li posen el nom de Mero, és la perca del Nilo, que arriba del llac Victòria, de Tanzània o d'Uganda, o trobem just que arriba de Namíbia, o tota la carn que nosaltres comprem està alimentada amb soja transgènica que s'ha produït tota a Sud-amèrica per alimentar aquest bestiar. Finalment, el que estem impedint és que aquelles terres molt productives estiguin dedicades a el que hauria de ser la seva primera fita, que és donar produccions i donar dignitat al món rural dels països del sud, però també a la vegada dels països del nord. Cada vegada, també com a conseqüència d'aquest model, nosaltres ens empobrim quan sortim a veure els nostres pobles, els nostres paisatges, perquè la població rural està desapareixent. Cada hora, abans de la crisi econòmica, cada hora a Europa s'estan tancant 3 finques agràries perquè no poden viure d'aquesta feina tan important, perquè després nosaltres gaudim de coses tan boniques com menjar i que hem de seguir fent. A mi m'agrada molt que em faci la presentació del llibre al Gustavo, perquè en realitat Slow Food una mica sempre és titllada una mica d'una associació elitista, que busca l'hedonisme, el plaer i tal. En realitat, nosaltres considerem que és una via més, però en el fons la lluita és la mateixa. Aquí us presentem una guia de restaurants quilòmetres zeros que s'han compromès a comprar directament a productors locals en un radi de menys de 100 quilòmetres a la rodona, a no fer servir transgènics, a ser respectuosos amb el medi ambient, a procurar per la biodiversitat, a fer servir productes de slow food que estan protegits perquè estaven en vies d'extinció o perquè són productes que la gent se'ls ha oblidat. I bé, és una guia no gastronòmica, atenció, no gastronòmica, perquè per això ja tenim experts com el Felip Regol o la Carme Gasull, que escriuen la mar de bé sobre les qüestions gastronòmiques en si. Jo no soc una gastrònoma, només una aficionada a la lectura de gastrònoms. I és una guia on es presenta com els cuiners han arribat fins al punt d'on estan. I vol ser una guia divertida, espero que tingueu temps, perquè el pitjor de les guies és que ningú les llegeix, saps? Espero que tingueu temps de donar-li una ullada, però és una guia escrita amb una mica d'ironia, amb la sorpresa que a mi mateixa em provocaven els cuiners. Ens reuníem amb els cuiners i ens passàvem 3 i 5 hores xerrant al voltant abans de fer un resum, abans de publicar l'article. I bé, és una guia que està pensat des de molts aspectes per incorporar, per fer entendre que la gastronomia no és més que una vessant de nosaltres mateixos. Aquí trobareu també una sèrie d'itineraris slow, itineraris turístics slow, normalment per fer a peu o per fer en transports públics al voltant del restaurant perquè s'allargui la visita dels comensals en el lloc on estan, perquè s'interessin pel seu entorn i també per el patrimoni que hi ha al voltant. També trobareu al final de la guia tota una sèrie d'adreces d'interès, com mercats, com fires, com productors locals que accepten visites. Tot això ha estat fet gràcies a
voluntat dels cuiners, perquè hem tingut quantitat de problemes. Una subvenció que ens van tallar a meitat perquè va canviar el govern, tota una sèrie de problemes, que si es feien i que si no es feien, no trobaven cap editorial que confiés en nosaltres. Al final va aparèixer el Tinter, va aparèixer el Jordi, els cuiners van tots, bravo, van tots ajudar al finançament inicial i gràcies a aquest esforç i una mica la col·laboració de tothom hem estat capaços de publicar això que, ostres, estic encantada que hagi com certa entretenció, perquè la veritat és que no ens ho esperàvem. Us agraïm moltíssim que hagueu vingut amb tota sinceritat i espero que, i el digues, per favor, que espero que disfruteu ara del menjar que us hem preparat els cuiners. Si dona bé i si no també, espero que hagueu, sobretot el que m'agradaria és que copseu aquest esperit que ens uneix en els restauradors i que disfruteu de la beguda que ens ha portat el Mugavos, del pa que ens ha portat generosament Barcelona Reykjavik, del vi que ens han portat els de la... El tomàquet recent fet, perquè si no recent fet, el tomàquet Disculpa, una cosa logística, guardar la copa que estén ahí, porque no tenemos... Fem una cosa, tirem tots una mica enrere, així no ens traiem la llum, que la llum és maca, si ve d'aquí. No.